feia l'obra me n'estava donant o tenia la impressió de que estava escrivint una de les meves millors obres. Quan trobes algú que realment agafa els teus textos i t'ho fa, és una troballa. És molt emocionant pensar aquesta obra així de dalt a baix, en directe, en públic, és la primera vegada que es fa. No som un cor professional, tenim les nostres limitacions com a cor amateur, però la idea és doncs, que surti una obra de categoria, però del nostre nivell. El cor canta ja des del seu naixement, ha nascut amb aquesta fita, aquest desig d'encàrrec i de nova creació, no? I de compositors catalans, per tant, doncs, a fomentar en el nostre país la creativitat a aquest nivell. Si nosaltres no ens cuidem i no donem a conèixer el que fem a casa nostra, qui ho farà, no? Llavors els directors van pensar en Josep Vila i Casanyes, que ha sigut durant molt temps director de l'Orfeó Català, que evidentment coneix els cors perfectament, i ens va fer un vestit a mida, que és dalt del cingle i que és lletra de Miquel Desclot. Doncs la proposta de compondre aquesta obra m'arriba ara aproximadament fa 1 any i 2 mesos. Estàvem en ple primer confinament i l'Elisenda Carrasco, en nom del Cor Canta, em diu: Josep, no sabem quan, però algun dia tornarem a fer un concert davant del nostre públic i volem que en aquest concert hi hagi una obra d'estrena que d'alguna manera tingui a veure amb el que està passant, amb el moment de retrobament, amb el que hem viscut, amb tot el que hem reflexionat darrere de tot això. Què et sembla, no? I li vaig dir, doncs em sembla un repte molt bonic, hem de trobar un text adient, un text potent, un text profund, un text d'alta qualitat. En Josep em va dir, escolta, m'ha fet aquest encàrrec, em faries tu el text, ja? Com pensant, doncs ja és el que hem fet sempre, també te'n vindries a fer això? I s'hi va venir i ens va escriure aquest text tan bonic, que és el de dalt del cingle, basat en el mite de Prometeu. Tan lluny. O és Prometeu el que sabeu que no podeu donar? I vaig pensar, ostres, Prometeu, el pare de les criatures humanes segons la mitologia clàssica, deu estar molt trist veient com ens hem comportat les seves criatures i com ho estem fent. Llavors, quan ens va presentar el text, primer ens va sorprendre, perquè no era el text que ens esperàvem. Perquè al principi pensàvem més aviat en alguna cosa que ens portés a celebrar el moment de retrobament quan tot això estés superat, no? Però el Miquel, jo crec que de manera molt lúcida, ens va dir no és moment per celebrar res. És que aquesta pandèmia no sembla que s'acabi i no sembla que ho hàgim fet gaire bé. Potser és el moment d'entonar un mea culpa més que no pas un te deum. Que, a més, això no ens ho vindrà a arreglar cap Déu, això ho hem espatllat nosaltres i ho hem d'arreglar nosaltres. I vaig pensar, fent parlar Prometeu, puc tocar el tema i fer-ho d'una manera diferent. I penso que aquest poema i aquesta peça musical pretenen ser un exercici des de la sensació de derrota i frustració a retrobar tot allò que realment és possible i que la humanitat encara té possibilitat de fer, no? I perquè només l'home pot salvar-se a si mateix. Llavors, no prometeu res, sinó som nosaltres que amb les nostres paraules, amb els nostres actes i en tot això, som els únics que ens salvarem. Em vaig posar a treballar i la partitura va quedar llesta a mitjans de mes de juny i a l'espera doncs, que es pogués materialitzar, cosa que és el que passarà demà.
Segon compàs té mi natural, primer no. Tot el cor en conjunt hem valorat molt positivament el fet de poder treballar una obra d'un compositor viu que el tenim molt proper. Perquè veure la gènesi d'una obra i que després surti, per mi això no té preu. Poder interpretar música contemporània és quelcom que passa poc sovint, no? I és absolutament contemporània. És feta gairebé en alguns aspectes, quan heu fet Guinovar, no? O l'any passat, eren obres que s'estaven fent mentre gairebé ja les assajàvem, no? Que això hagi passat a prop de casa i haver pogut assistir als assajos doncs ha sigut un plus, no? Perquè hem pogut dialogar sobre com va, sobre com està funcionant, sobre si aquest matí, sobre l'altre, i això realment és un privilegi, com us deia. No? Tot el passatge abans, que diu Mesto, l'orquestra, el tempo diu Mesto, que vol dir Crist, tant el solo de violí com el del tenor, com el de la trompa, ha d'estar tocat i cantat amb molta tristesa. I saber d'això és una gran sort a l'hora de ficar-te en la pell del músic que ha fet aquesta obra per poder-ho també transmetre després als cantaires. Els assajos han estat molt bé perquè va venir el Miguel Desclot, ens ho va explicar, i després el Pep Vila també ens va explicar tot el procés. I amb el director, el Jordi Lluc, ens anava punt per punt explicant-nos les sensacions. No? Començaven els cantants a trobar que allò tenia un sentit i a engrescar-s'hi. Bueno, això és el súmmum que li pot passar a un escriptor, perquè tens la sensació que allò que fas és útil. És una satisfacció enorme. Jo crec que hi ha un punt important a tenir en compte amb la pandèmia, que és que ens ha tocat molt de prop a nivell anímic a tots plegats. Què passarà ara? No? Com es pot seguir amb un projecte així? De fet, ningú ho sabíem, no? Quan va començar a passar, el primer dia no dius sí, doncs mira, farem això, farem allò, sinó que vas veient una mica com va evolucionant tot, tampoc saps quan s'acabarà o fins quan. Que és molt difícil i ha sigut una feina personal que tots els cantaires hem hagut de fer, però la veritat és que després ha sigut supergratificant i quan ara al final ens hem unificat i hem fet tots els tutis, una emoció veure'ls a tots i retrobar-nos, la veritat és que és molt gran. Crec que ha fet unir encara més els cantaires, ha fet valorar encara més l'estona que tenim d'assaig col·lectiva i aquesta xarxa, no? Aquesta gran xarxa que es crea a partir del cor. I la veritat és que quan entres és una emoció i és un formigueig, però també emoció constant. És que cantar a l'auditori no ho fa tothom. Sí, estem tots nerviosos perquè tenim un WhatsApp general i tothom estava dient els nervis que teníem, no teníem ni ganes potser ni de dinar, no? I a més té una altra emoció molt gran també, que és poder cantar en la nostra llengua, perquè clar, normalment estem cantant en llatí o en anglès i poder cantar en català també és una emoció especial.
que sabeu que no podeu donar. Ha sigut un moment fantàstic, compartim amb moltíssima gent. Gent que no ha pogut cantar i que hauria estat aquí i que avui no hi és, però que cantem en nom seu també. Sí, cantar una obra d'aquesta magnitud, aquesta estrena del Josep Vila, que dona un punt de maduresa a la seva trajectòria, és realment un goig. Aquesta obra que heu fet d'encàrrec, i doncs amb el text del Miquel Desclot, amb tot el detall musical que hi ha darrere, és una obra magnífica. Ens ha agradat, a mesura que l'hem anat entrant, hem entrat en ella, cada dia ens agradava més. Jo crec que no penses coses gaire concretes, o sigui, tens en ment l'obra i la manera en com començaràs i tot plegat, però un cop ja l'has acabada tota, sí que realment et passa pel cap tot el procés de com ho has anat construint i com has arribat fins a aquest punt i com s'ha anat enriquint i com ha anat creixent el grup, el cor, sobretot, amb el treball que hem anat fent en els diferents locals d'assaig que hem tingut, amb totes les dificultats afegides que hem tingut, però com hem arribat a tenir l'èxit de construir-la i de fer-la, diguem. Jo crec que és un projecte que ha tingut de tot, més dificultats que res, però jo crec que amb la força de les nostres paraules i dels nostres braços tirarem endavant.